Hola, sóc Elena Fresquet Villafranca, alumna del grau d'Estudis Anglesos de la Universitat de València i en relació amb la temàtica d'aquest Halloween 2023 m'agradaria parlar de Les fadrines també concilien, la corresponsabilitat en Bonner Sisters d'Edith Wharton. També m'agradaria donar les gràcies a l'organització d'aquestes jornades i en especial a la doctora Júlia Aba per haver-me convidat a participar. Edith Wharton va escriure la novel·la curta Bonner Sisters el 1892, però no va ser fins el 1916 que es va publicar juntament amb altres contes de l'escriptora. Les germanes Annelisa i Evelina regentaven una botiga. Era una botiga molt xicoteta en un soterrani en mal estat, en un carrer secundari ja condemnat a la decadència. Les seues vides transcorren al fons de la botiga, on una tetera i uns quants mobles les acompanyen en la seva humil existència. Annelisa, la gran de les germanes, regala a Evelina un rellotge pel seu aniversari. Aquest rellotge es trenca i és a partir d'aquest moment que el senyor Rami entra en les seues vides. El rellotger, un immigrat alemany, pertorba la vida tranquil·la i ordenada de les germanes quan demana a una d'elles que es casi amb ell. Les seues rutines es veuen alterades i les seues vides es veuen obligades a separar-se per camins diferents, amb un final inesperat per a totes dues. Les Bonner Sisters van compartir una vida ordenada segons les convencions socials per a dues dones solteres. Això els proporcionava, d'una banda, autonomia, però, de l'altra, la necessitat de trobar un marit per poder continuar amb el curs temporal de la vida convencional i normativa de la dona de l'època, seguint un pla original marcat per la providència. Wharton, en aquesta novel·la, desmunta les convencions i les normatives vigents, demostrant que la presa de decisions per part d'Annalisa, per seguir-les, només condueix al fracàs. Com he mencionat abans, The Bonner Sisters d'Edith Wharton descriu la vida de dos dones solteres que dirigeixen una xicoteta empresa a Nova York. La primera menció del context social en què vivien les germanes Bonner es descriu al llibre com era una botiga molt xicoteta, en un soterrani cutre, en un carrer secundari ja condemnat a la decadència. I hauria estat difícil per als no iniciats endevinar la naturalesa precisa del negoci que es duia a terme al seu interior. La seva fama era tan purament local que els clients dels quals depenia la seva existència eren conscients gairebé de forma congènita de la gamma exacta de mercaderies que es poden trobar a Bonner Sisters. Això demostra que les dues germanes portaven una vida modesta pel que fa a la seva feina. La descripció de la seva pròpia casa també és un bon exemple de la seva situació socioeconòmica. A l'habitació de darrere, Annelisa havia posat en un drap sobre un extrem de la taula central i va col·locar prop del llum de cosir, de color verd, 2 tasses de te, 2 plats, una sucrera i un tros de pastís. La resta de l'habitació va romandre en una ombra verdosa que discretament velava el contorn d'un llit de caoba passat de moda coronat per un cromó d'una senyoreta amb una bata de nit que s'aferrava amb els ulls eloqüents a un penya-segat descrit amb lletres il·luminades com el roca de les edats i contra les finestres sense ombra es perfilaven 2 cadires de balanceig i una màquina de cosir al capvespre. Aquesta austeritat que s'aprecia a la descripció de la casa també es pot veure en la manera de vestir i de pensar d'Annelisa, tal com ho mostra Wharton. La seva cara fina i habitualment ansiosa es va suavitzar fins a una serenitat inusual, i les vetes de cabell pàl·lid de les seues temples nervades lluïxen brillantment sota la llàntia. L'edat l'havia privat de les corbes de la figura prerafaelita que el portador li havia pogut imprimir un cop, però aquesta rigidesa de contorn li donava un aire d'estat sacerdotal que semblava enfatitzar la importància de l'ocasió. Per a Annelisa, la família era el seu centre de vida. Pateix i es sacrifica per la seva germana, com es mostra des de l'inici de la novel·la, comprant un rellotge amb els seus propis estalvis. L'aparició del personatge del senyor Rami és un esdeveniment extraordinari en la vida rutinària de les germanes. En la novel·la es descriu com
Era l'home més agradable. Suposa que és alemany. Es diu Hermann Rami. Ho vaig veure escrit a la botiga. I em va dir que treballava a Tiffany's durant anys, al departament de rellotges. Suposa que és molt intel·ligent. I parlava com un home educat. Aquestes característiques del senyor Rami fan que Annalisa torni a tindre desitjos, no per ella mateixa, sinó per la seva germana, ja que, segons els seus valors, ella ja no era digna de viure la seva pròpia història d'amor. Així doncs, Annalisa comença a construir ponts en la seva ment per unir a la seva germana amb el misteriós senyor Rami. A més, cal afegir que l'evolució d'Annalisa i dels seus valors pel que fa al matrimoni i a l'ideal està marcat per l'autora amb la paraula providència, que només apareix en 3 moments claus de la novel·la. La primera vegada que apareix aquesta paraula és en un moment de reflexió sobre el pla original de cada dona, el matrimoni. Tot i que Annalisa va acceptar el seu futur com a dona soltera, no va acceptar el de la seva germana. Com es diu en la novel·la, a més, Evelina no havia estat pensada per la providència per plorar en una vida tan estreta. En el pla original de les coses havia estat destinada a casar-se i a tenir un nadó, per vestir de seda els diumenges i tenir un paper protagonista en un cercle de l'església. La providència modela el futur de cada ser humà i Annalisa lluitarà fins a l'últim moment perquè la seva germana complisca el pla original sacrificant-se. Quan se li presenta l'oportunitat de canviar la seva condició rebutjant el senyor Rami quan li proposa matrimoni. Aquesta petició de matrimoni, que podria canviar el curs de la germana gran, està condemnada al fracàs pel sacrifici de la mateixa a favor de la seva germana menuda, encara que aquesta no s'ho pensa. Això porta a la segona vegada que la paraula providència apareix a la novel·la. No poques vegades es va exasperar pels intents furtius d'Annalisa per apagar la providència. Finalment, la tercera i última vegada que apareix aquesta paraula és ja al final de la novel·la. Després del retorn de Belina a casa, després del fracàs del seu matrimoni a causa de l'addicció a les drogues oculta de Rami, Annalisa es troba amb la seva germana moribunda que havia passat per moltes dificultats a causa del seu matrimoni. Però avui dia jo ja no creia en la supervisió personal de la providència. I si s'hagués vist obligada a robar els diners en comptes de demanar-los en préstec, hauria sentit que la seva consciència era l'únic tribunal davant el que havia de respondre. Per Annalisa, el casament de la seva germana i la seva imminent desaparició i després la seva mort van ser un trencament de tots els seus esquemes, a causa de totes les situacions i pensaments als quals havia d'enfrontar-se. A més, el fet d'assumir finalment que no es casarà i sobretot que no serà mare, com diu l'autora, li provoca dolor. També, amb els comentaris de Belina, que mostren el que s'espera d'una dona, podem apreciar l'actitud de la societat cap a una dona de la seva edat i soltera, una actitud completament excloent. Supose que una dona casada és la millor jutge d'aquestes qüestions, va respondre Evelina, com si ja hi entrés la llum del seu estat futur. També podem veure la lluita contra la solitud que s'ha d'afrontar Annalisa després de la marxa de la seva germana. Per a ella, aquesta solitud és també el que senten les mares quan es casen els seus fills, tot i que elles ja han passat pel mateix procés, a diferència d'Annalisa, que viurà tota la vida sola i sense haver complert el pla original. Després del casament i de la sortida d'Evelina apareix la solitud en la vida d'Annalisa. Annalisa, més enllà de la calidesa familiar de les seues presències, va veure la forma de solitud a la seva porta. Mentre, al seu torn, la seva germana en la primera carta que li va enviar expressa la infelicitat per això. Sovint em pregunta, estimada germana, com et portes sola a la botiga, que no experimentes mai els sentiments de solitud que he viscut des de que vaig arribar aquí. A més afegeix, és que intercanvien la seva independència pel dolç nom d'esposa. Han d'estar preparats per trobar que no tot és or el que brilla. Ni jo no m'esperaria que, com tu, vagis a la deriva pel corrent de la vida lliure i com un núvol d'estiu, indicant que la seva vida matrimonial no té res a envejar a la seva vida interior, ja que ha perdut la llibertat. Annalisa, després de veure tots els fets que li han passat, no només a ella, sinó també a la seva germana, que hauria d'haver estat feliç casant-se i complint les expectatives socials i les de la providència,
Se n'adona que els seus valors i els de la societat no garanteixen realment la felicitat i que ella és espectadora del fet que acaba sent sola al món. Mentre Annalisa és espectadora passiva, contemplava amb la indiferència pedregosa aquesta darrera negació del seu passat. Una providència que li falla, que la fa sola al món, però alhora, després de la mort de la seva germana, li dona una oportunitat de tornar a començar. La gran ciutat, sota el cel de primavera, semblava bategar amb l'enrenou d'innombrables inicis. Va continuar, buscant en un altre aparador amb un rètol. Virginia Woolf, al seu assaig A Room of One's Own, diu: i com que una novel·la té aquesta correspondència amb la vida real, els seus valors són fins a cert punt els de la vida real. Però és obvi que els valors de les dones difereixen molt sovint dels valors que han fet l'altre sexe. Naturalment, això és així, però són els valors masculins els que predominen. En efecte, els valors de la societat de la vida real són els que apareixen a la novel·la d'Edith Wharton. Les germanes Bonner reflecteixen una part de la societat de Nova York i trobem una instància de la vida d'una classe social i dels valors que la impregnen. Com a dones, se'ls permetia treballar al mateix lloc on vivien, ja que estaven restringides a l'àmbit privat. Són dones que ja saben llegir i escriure, però els seus gustos estan d'acord amb les idees de la literatura romàntica, com els poemes de Longfellow i les novel·les que devora Annelisa. I el matrimoni és, en canvi, la seva aspiració. Annelisa es sacrifica per Evelina i Evelina es casa amb l'esperança de que la nova feina del seu promès li permeteix, d'una vegada per totes, elevar-se per sobre de l'avorrit de la seva vida anterior. Aquest senyor entra en la vida de les germanes com un bon partit. Havia treballat en grans magatzems, cal recordar que és l'inici de l'expansió d'aquest tipus de comerç. I era, a més, alemany i sabia llegir. Les germanes el consulten sobre les seves inversions, la qual cosa el fa conèixer els estalvis que tenen les germanes. Elles, tot i portar un negoci soles i gestionar durant anys els diners, una vegada entra el senyor Ramin en la seva vida, comencen a dubtar, acceptant els seus predictes amb les seues respectives conseqüències. Virginia Woolf, durant una reflexió sobre la pobresa en què es troben les dones enfront dels homes, llança unes paraules amb una idea que manca a les germanes Bonner. No cal ser ningú més que un mateix. Tots anem al cel i bandiques de la companyia, és a dir, que bona semblava la vida, que dolces són les seues recompenses i que trivial aquest rancor o aquest greuge, quina amistat admirable i la societat d'un mateix, com la il·luminació, bon cigarret, un enfonsat entre els coixins dels seients de la finestra. Les germanes Bonner fracassen en el seu intent de brillar segons la providència, per brillar segons els postulats assumits per l'altra meitat de la societat. Segons el cànon de l'època, a les dones no se'ls permetia tenir diners propis. Les germanes Bonner, com a dones solteres, posseïen uns pocs però dignes estalvis. Gestionen els seus diners, però demanen ajuda a Rami per saber on invertir, però ell les arruïna. Annelisa sacrifica la seva part perquè la seva germana puga aconseguir el somni del seu matrimoni. L'Evelina va dir a la seva germana que el seu casament s'havia d'ajornar perquè Rami no tenia suficients diners. Així que finalment Annelisa, al no poder veure plorar a la seva germana, li comunica la seva intenció de donar-li la seva part. Rami malgasta els diners en les seves addiccions i, en tornar a la seva germana, Evelina confessa a Annelisa que no hauria acceptat si Rami no l'hagués obligat. Virginia Woolf, en 1929, escriu com les dones casades no tenien dret als seus propis diners. Després del retorn d'Evelina i la seva mort, Annelisa ho ven tot i finalment es veu immersa en l'ambient de solitud que Wharton ha creat al voltant del personatge i que el narrador comunica al lector. Ella passava com pensava. Aleshores, pel noviciat del seu dolor, preparant-se de 100 maneres experimentals per a la solitud que l'esperava quan l'Evelina se n'anara. Era cert
que seria una soledat temperada. La solitud va ser un patiment per a Annalisa i Evelina, també ho va experimentar després en el casament. Per a Virginia Woolf, la solitud és el moment de la creativitat, la trobada amb un mateix, en una habitació pròpia i molt més en una habitació tranquil·la o una habitació insonoritzada. Bonner Sisters de Edith Wharton deconstrueix la vida ideal d'acord amb els estereotips de l'època, com que les dones han de casar i queden relegades a un segon pla darrere de les opinions dels homes, tot i que tenen idees singulars pròpies. Les germanes Bonner, que tenen un negoci propi, un mitjà de subsistència i una llar, en comptes d'alçar-se per sobre i ocupar l'espai públic reservat als homes, intenten aïllar-se en el matrimoni, seguint la idea social del patriarcat que es va establir a la societat com un mandat de la providència. Això ho assumeixen les dues germanes. Una es sacrifica per l'altra que es casa, i totes dues veuen fracassar les seues intencions. Evelina acaba morint i Annalisa ha de desfer-se de la seva vida, encara que humil, per entrar en una nova vida, a la recerca de feina. Aquest final obert, sense saber què serà d'Annalisa, Virginia Woolf ens dona una resposta. Més que res pot ser, criatures d'il·lusió com som, demana confiança en un mateix. Sense confiança en nosaltres mateixos, som com nens al bressol. Annalisa, després dels fracassos i vicissituds que ha hagut de viure i de les lliçons que li ha ensenyat la vida, des de la seva pobresa com a dona, té l'oportunitat de reconstruir la seva vida en solitud, però amb la llibertat de prendre les seues pròpies decisions sense ser-ho limitada per convenció. Moltíssimes gràcies per la seva atenció.